Hola, bona nit a totes i a tots. El títol de la xerrada, de la trobada que tenim avui és el moment de la renda bàsica universal. Com saben els ponents, hi ha matisos, hi ha diverses coses, no tot és igual. Hi ha la renda bàsica universal, que és una iniciativa per la qual en Daniel Raventós es porta, jo crec, tota la vida que el conec treballant-hi, molts anys treballant-hi, i que és, potser, no sé si dir-ho així és correcte, ja ho veurem després quan parleu, més ambiciosa o més complexa que la renda garantida de ciutadania, que és la qüestió de la qual ens en parlarà en Jaume Botevei, com que ja sabeu que és membre de la casa, no? De l'equip de Cristianisme i Justícia. Ell és membre del grup promotor de la iniciativa legislativa popular per la renda garantida de ciutadania. Ell començarà explicant-vos què és aquesta renda garantida de ciutadania, en què consisteix. Després el Daniel aclarirà la renda bàsica universal i després tindrem, no sé, fins a 9:15 per anar comentant i les vostres reflexions. No sé, intenteu ser pedagògics, perquè a vegades això sembla més senzill del que és, no? Però vaja, la idea fonamental, la idea bàsica és que vivim en una societat en la qual el nivell d'atur és elevadíssim, els nivells de pobresa són molt grans, ara us explicarà el Jaume, no? I que que a la gent li entreguin unes quantitats de diners mínimes mensuals per poder viure tranquil·la és una de les fórmules que sembla que cada cop més gent assumeix que és encertat per fer una societat més tranquil·la, més relaxada, més feliç, menys agressiva, més pacífica, no? Amb fórmules diverses que són les que un i altre us explicaran. Li demanaré, doncs, a en Jaume que comenci en aquesta primera explicació del que és la renda bàsica, del que és la renda garantida de ciutadania, de tot aquest procés que s'ha fet, que ha anat al Parlament i que ha estat quasi a punt d'aprovar-se, al final no ho ha estat, ell us explicarà. Bueno, suposo que tindràs prou amb 10-15 minuts, Jaume, per... Sí? 10-15 minuts cadascun i després, potser jo m'animo, com que a mi m'agrada sempre fer preguntes, a fer alguna pregunta, però si les feu totes vosaltres, doncs, quasi millor. Jaume, si et sembla? A veure, moltes gràcies. Abans d'explicar de manera directa què és la renda garantida ciutadana, voldríem marcar un cop més, o posar al dia un cop més, quines són les xifres de pobresa en aquest moment aquí a Catalunya i a Espanya en general. Dic això perquè quan fa 3 anys es posa en marxa la renda garantida ciutadana, donem unes xifres. Les xifres són 2 milions i pico, 2.700.000 persones en situació de pobresa a Catalunya, pràcticament el 30%, 225.000 persones de llars en el que tots els membres estan a l'atur, gairebé 300.000 nens i nenes menors de 16 anys per sota del llindar de pobresa, 278.000 i pico de persones sense cap prestació i, per tant, eren unes xifres greus, que en aquell moment ens van impulsar a fer això, dramàtiques per una societat que es considera desenvolupada, resultat de la crisi, però no només resultat de la crisi, sinó resultat d'una crisi, diguem-ne, d'un sistema estructural que genera de manera necessària mecanismes de marginació. Aquestes xifres, malgrat es diu estamos saliendo de la crisi, jo dic en castellà perquè estamos saliendo de la crisi, aquells que ho diuen que estamos saliendo de la crisi ho diuen en castellà, les xifres s'han augmentat i s'han agreujat. I no només s'han agreujat des d'un punt de vista així ideològic. Aquí porto l'informe dels informes de més credibilitat, per dir-ho d'una forma, l'informe FOESA del 2014, llegiré només trossets molt curts, que diu, en solo 2 anys, de 2008 a 2010, la incidència de la pobresa creció en más de 2 puntos. Especialmente preocupante es el hecho de que la pobreza severa, ingresos inferiores al 30% de la mediana de la renta por adulto equivalente,
haya alcanzado su valor máximo en las últimas décadas, pasando de un 3,8% de la población de primera de pobreza, que la primera estudi que es va fer per part de FOESA, a superar en este momento más del 7,5%. En un altre fragment, FOESA diu: el total de personas afectadas, España, el total de personas afectadas por situaciones de exclusión ha pasado del 16,3% al 25,1%, siendo en los últimos 4 años, això és del 2014, l'anàlisi que fa, siendo en los últimos 4 años cuando se ha producido el mayor deterioro, un aumento de 6,5 puntos de espacio social en la exclusión. Las grietas de la cohesión social son ahora más anchas en España. La fractura social se ha ensanchado en un 45%. També diu, un total de 11,7 millones de personas, 3,8 millones de personas, 3,8 de hogares, están afectadas en España por distintos procesos de exclusión social, lo que supone un 4,4 millones más que en 2007, això el 2014. L'informe FOESA està validat també per l'informe FOESA de Catalunya, per la FEDAIA d'aquí de Catalunya, la Fundació Bofill, l'informe que fa la Fundació Bofill, l'informe de la Fundació Campalans, tots els informes coincideixen amb el mateix. I per venir aquí he preparat un escrit del que diu l'Indescat, per tant, l'Institut Oficial d'Estadística de Catalunya, en relació al 2015, per tant, xifres d'ara. Les dades publicades aquest mes de juliol de 2015, o sigui, cito l'Indescat, Institut d'Estadística de Catalunya, indiquen que el 2014 el 20,9, o sigui, pràcticament el 21% de la població catalana estava en situació de pobresa relativa, és a dir, les que cobren menys del 60% de la renda mitjana. Això vol dir que el 21% dels catalans i catalanes cobren menys de 9.500 euros l'any per persona. Aquestes dades confirmen la tendència que en els darrers anys de crisi hem anat veient. Cal afegir que cada vegada som més pobres i pot ser considerat estadísticament pobre, cada vegada cal ser-ho més. A veure, per ser considerat estadísticament pobre, cada vegada cal ser-ho més. En definitiva, vol dir que, com que l'índex de pobresa es medeix en funció de l'índex mitjà de renda d'ingressos per família, si l'índex mitjà d'ingressos per família baixa, el percentatge de persones també augmenta en el sentit que no són xifres absolutes, sinó són xifres percentuals. Dins del gruix de la societat, els dos col·lectius que més pateixen les conseqüències de la crisi són els nens, per empobriment dels pares, i les persones grans. La taxa de pobresa relativa arriba gairebé al 30%, 29%, entre els menors de 16 anys i a un 14,4% a les persones grans. Cal tenir present que el 2013 estava en situació de pobresa relativa gairebé al 20% de la població de Catalunya i ha pujat 1,5%. Cal destacar també, en un any, cal destacar també que hi ha hagut un augment per trams d'edat, ja que els menors de 16 anys eren un 27,3% i els majors un 65%. Això vol dir el següent. La taxa de pobresa relativa a Catalunya del 2013 al 2014, són xifres de l'Indescat que avalua l'any anterior, ha passat del 19,8 al 20,9 o 21%. La taxa de pobresa relativa de menors de 16 anys ha passat del 27% al 28,8%. En menors de 16 anys s'han augmentat en un any un percentatge de 2 punts per sobre de pobresa relativa de menors de 16 anys. I en majors de 65 anys ha passat del 12,4% al 14,8%. Per tant, en majors de 65 anys, l'índex de pobresa relativa ha augmentat pràcticament també en 2 punts o més de 2 punts. La taxa de pobresa severa, que vol dir els que ingressen menys del 30% de la renda mitjana, ha passat del 9,1% al 11,7%. Hi ha un altre índex que està cada vegada més... parla de l'índex AROPE,
que amb, sí, amb les sigles angleses vol dir alt risc de pobresa i d'exclusió, i l'índex Arope no medeix només la mida, o no ho medeix només per raons econòmiques, per l'índex econòmic, sinó que hi afegeix també altres aspectes, que vol dir medi ambient, que vol dir... O sigui, aquí diu, aquesta taxa es mesura amb una diversitat d'indicadors que no són només els indicadors econòmics. A més d'incloure les persones amb pobresa relativa a nivell econòmic, mira també la situació laboral, les privacions de consum, per exemple, inclou les persones que tenen dificultats per arribar a final de mes per pagar el lloguer, estan a l'atur, no poden escalfar la llar a l'hivern o no poden menjar carn dos cops a la setmana. Per això, per aquest motiu, l'índex Arope sempre és més alt en quant a índex de pobresa que l'índex estrictament que medeix per criteris estrictament econòmics. Les últimes dades publicades de 2014 assenyalen que el 26% de la població catalana es troba en risc de pobresa o d'exclusió social, mentre que el 2013 era el 24%. El 41% de les llars manifesten no poder fer front a despeses imprevistes. Despesa imprevista, ja sabem què és el que vol dir, i també és un índex de pobresa, vostè es medeix amb, més o menys amb el que seria l'índex d'una mensualitat. Vostè, com a pobresa imprevista, podria tenir una mensualitat disponible per fer front a un accident, per fer front a un incendi, per fer front a... que sigui. El 42% de la població diuen no poder fer front a aquesta pobresa imprevista i el 42,6% no poden fer vacances una setmana a l'any. Estem parlant d'una societat que no som els que estem aquí presents, d'una societat oculta, d'una societat amagada. La societat del benestar té una immensa capacitat per amagar les seves pròpies dolències, les seves pròpies dificultats. Però no és només això, sinó la desigualtat social. A Catalunya és molt superior a l'europea i puja respecte de l'any anterior. L'índex, que és un dels índexs que es mesuren la distància social entre els més rics i més pobres, l'índex 80-20, ara explicaré què és el que vol dir, a Catalunya és del 6,5, que vol dir que el 20% de les llars amb majors ingressos acumulen 6,5 vegades més el que ingressen el 20% de les llars més desafavorides. O bé, l'índex Gini, que medeix la distància entre rics i pobres, és 33 a Catalunya i 3,5% en la resta de la Unió Europea. Per tant, una més alta desigualtat ja entre rics i pobres aquí a Catalunya del que és en la resta de la Unió Europea. El coeficient Gini 0 seria que estem en un escenari d'igualtat tothom i un índex 100 de màxima desigualtat o desigualtat absoluta. Aquí a Espanya, aquí a Catalunya, perdó, estem en una distància d'un 30%. Totes aquestes xifres, i acabo el que he escrit aquest matí, ens posen en alerta respecte als discursos de que estem superant la crisi econòmica. Com es pot veure, hi ha moltes famílies, menors d'edat i gent gran que han de sobreviure amb molts pocs ingressos i, a més, porten anys suportant aquesta situació. Això fa que cada vegada més la desesperança i la manca de perspectiva afecti la seva salut mental i física. Davant d'això, abans de que es posés sobre la taula el tema de la renda bàsica, de la renda garantida o de la renda bàsica, de les rendes, hi havia ajuts socials que es posen en marxa aquí a Catalunya aproximadament sobre l'any 90, 1990. És el que es va dir el Pla de Renda Mínima d'Inserció, més o menys, no? El concepte era ajuts a les famílies que no podien tenir o que estaven en situació de risc, que estaven en situació de no poder pagar determinat tipus de conceptes familiars o d'alimentació. La renda, el PIRMI, l'administraven els ajuntaments i els serveis socials dels propis ajuntaments. Arribava pràcticament a uns 460 euros i la Generalitat hi destinava últimament 380.000
380 milions d'euros. Però arriba l'agost del 2011 i de cop i volta, i sense haver avisat, des de les conselleries de treball i des de les conselleries de serveis socials, es talla pràcticament la possibilitat de que les famílies amb menys recursos puguin accedir de manera fàcil, no de que no hi puguin accedir, sinó de que puguin accedir de manera fàcil al PIRMI, es posen dificultats a domicili, es restringeixen les quantitats, hi ha majors dificultats per poder-hi accedir, es rebaixa la quantitat que es destina al PIRMI per part de la Generalitat i és a partir d'aquí i d'una mena de espontània, no tan espontània, revolta social, d'indignació per part de sindicats, per part d'ONGs, per part de col·lectius en contacte amb sectors de marginació, que plantegen la necessitat del que ja s'havia dit, ja s'havia anunciat en altres ocasions, una renda garantida que fes possible que ningú tingués de patir. Aleshores, dic el calendari, perquè el calendari il·lustra molt quina ha sigut l'evolució d'aquest procés, després explicaré el contingut. El juliol del 2012 es crea una comissió promotora de la renda garantida ciutadana. Es redacta la proposta de llei i aquesta proposta de llei dirà que proposem una renda garantida ciutadana de 664 euros per tothom qui no hi arribi, de manera que no sigui acumulable amb una altra feina que una persona tingui, sigui amb diner declarat a través de qualsevol altre tipus de funció, de manera que, com a mínim, la persona pugui arribar a tenir 664 euros de renda garantida ciutadana. Això és un dret, es considera des de la llei com un dret universal, com un dret individual i universal, és un dret subjectiu i és una prestació econòmica, per dir-ho d'una forma, suplementària o que fins a complementar els ingressos que una persona tingui o que si no té ingressos, tingui aquests ingressos de 664 euros amb la possibilitat de que cada any s'hagin d'anar acumulant, perdó, s'hagi d'anar revisant la llei fins a posar-la al dia amb les despeses de l'IRPF, etc. Aquesta proposta es crea la comissió, redacta la llei, el 2013 es porta al Parlament i val a dir que des del primer moment el grup majoritari, el grup de Convergència, en aquell moment se'ns hi va posar de front, va posar-hi totes les pegues possibles, de manera que es va dir que allò no era, no complia les mínimes normes per poder ser acceptada ni tan sols a tràmit pel propi Parlament. Vam haver d'acudir en els lletrats del Parlament, van dir que sí, que complia les normes perquè pogués ser acceptada a tràmit. Finalment es va acceptar a tràmit, es comencen a recollir les firmes a partir de l'abril del 2013. És un dejuni que vam fer molts i vam participar a la plaça de Catalunya durant el mes de setembre del 2013. La recollida de firmes s'acaba a l'octubre, no recollim les 50.000 firmes necessàries, sinó que en recollim 120.000 firmes, vol dir que hi ha una consciència ciutadana de la injustícia i de la necessitat de solidaritat amb els que estan a l'última escala social. Les firmes van ser validades pràcticament amb un 80% per part del mateix Indescat i el maig del 2014 es presenta el projecte de la llei al Parlament. Maig del 2014. Des d'aleshores comencen les compareixences d'algunes de les entitats que havien firmat la llei. I comencem a notar que hi ha un intent d'endarrerir les compareixences. I aleshores comencem a sospitar si no hi ha voluntat real d'arribar a bon port, si hi ha voluntat d'endarrerir, hi ha voluntat de no, etc. Fins a tal punt que fins al desembre del juliol, fins al desembre del 2014 només es fan 20 compareixences en relació a les pràcticament centenar de compareixences que estaven previstes. Hem de fer una carta signada per entitats, una carta signada per intel·lectuals, una carta signada per personalitats i per entitats precàries, exigint al Parlament que acceleri, perquè si no la urgència de la llei o l'urgència de les persones que estan en situació de pobresa no demana més demores,
i finalment al gener s'acceleren aquestes compareixences i en 3 mesos fan les 80 compareixences que faltaven. I comença aleshores, s'acaben les compareixences en 2 mesos, comença aleshores ja el tràmit pròpiament parlamentari. El tràmit parlamentari que vol dir el següent, es constitueix una ponència en el Parlament, la ponència comença els seus treballs i aquests treballs venen avalats per dictàmens favorables del propi Parlament conforme tant des d'un punt de vista legal com des d'un punt de vista econòmic, el que es demana no és demanar la lluna. De totes maneres, arribem al mes de... estem parlant ja del 2015, arribem al mes de juliol del 2015, preveiem que hi ha eleccions anticipades i un cop més hi ha la demora, la resistència, etc. Amb el nou Parlament, ara per reglament, el nou Parlament hauria de començar el tràmit altra vegada, acceptant les firmes, però altra vegada les compareixences, altra vegada la creació de la comissió. Per tant, això se'ns endarrereix pràcticament un any més. Hi ha un acord amb la presidenta del Parlament, en aquest moment, dient, escolti, donada la urgència social i les famílies que estan en aquesta situació de desesperança, en aquest moment, i de falta de crisi, demanem al Parlament i demanem a vostè, presidenta del Parlament, que accepti que en el nou Parlament es donguin per vàlides els tràmits fets en l'anterior legislatura. La senyora presidenta del Parlament ens diu que sí, i arriba un moment que estem en dubtes si hi haurà o no hi haurà noves eleccions. Afortunadament, de cara a aquest tema, no hi ha hagut noves eleccions i, per tant, ara veurem quin és el tràmit a seguir. De totes maneres, la comissió va seguir un tràmit amb moltes dificultats. Després de les compareixences hi ha el plaç de les esmenes dels grups parlamentaris. I ara és important seguir a veure quines han sigut les esmenes d'aquests grups parlamentaris. L'esmena de Convergència, que són esmenes públiques i per tant s'han de dir públicament, l'esmena de Convergència proposa que, a veure, el cost que significa posar en marxa aquesta iniciativa legislativa popular de renda garantida ciutadana, els lletrats del Parlament ho quantifiquen, i econòmicament ho quantifiquen, amb entre 3.500 milions d'euros. Altres ho quantifiquem amb 2.500 milions d'euros, per tant, la forquilla està entre aquestes dues xifres, i considerem, els promotors d'aquesta iniciativa legislativa popular, que això és un cost fàcilment assumible en una societat que té altres despeses i, sobretot, que té molt dèficit fiscal. I, per tant, amb major exigència fiscal i amb major control fiscal, això seria fàcilment assumible. Doncs bé, d'aquests, entre la forquilla d'entre els 2.500 i 3.500, Convergència proposa una iniciativa, proposa l'esmena que arribant a 328 milions d'euros. En definitiva, Convergència el que proposa és tornar al PIRMI abans de que s'hagués iniciat la proposta d'iniciativa legislativa popular. No sé si m'explico. Esquerra Republicana proposa una esmena amb condicions més liberals, però arribant a un màxim de 415 milions d'euros. Ciutadans proposa una esmena que arriba a 532 milions d'euros fent servir Ciutadans el criteri del que es diu l'IPREM o l'indicador públic de renda d'efectes múltiples, que aquí a Catalunya és de 532 euros, que ve a ser el mínim que necessita una persona per poder viure amb la mínima dignitat i els mínims coberts. L'IPREM en el conjunt d'aquí a Catalunya és de 569, en el conjunt d'Espanya és de 532 i Ciutadans aplica una reforma en la proposta de llei arribant o volent-la dotar només de 532. El Partit Popular proposa una esmena de 569 euros i, per tant, fent servir l'indicador del conjunt d'Espanya. Podemos arriba ara, últimament ha arribat a una xifra d'una esmena amb una esmena parlamentària fins a 600 euros. Bé,
Nosaltres proposem, hem proposat aquesta esmena d'iniciativa legislativa popular fins a 648 euros mensuals per persona, entenent que el cost és de 2.500, entre 2.500 i 3.500. Aquesta és la proposta d'iniciativa legislativa popular. Nosaltres considerem que aquesta proposta no és el nou amàs, és una solució d'emergència, és una solució d'urgència, és una solució d'un primer pas en funció d'una cosa que voldríem que fos més ampla, més global, més de resoldre tots els temes, però que en aquest moment ens sembla, primera, que ens resulta difícil, davant de, fins i tot de les propostes que fan els partits polítics i de la situació de crisi, ens resulta difícil pensar que pugui tenir un consens majoritari per poder ser acceptada, i d'altra banda, encara que es pensés que pogués tenir aquest consens, hi ha una cosa que ens urgeix, que és la urgència de les persones que en aquest moment estan patint i, per tant, caldria ja una proposta urgent i una, diguem-ne, aprovació urgent de la iniciativa legislativa popular d'aquestes característiques. Hi va haver una situació de dificultat quan es diu hi ha suspensió del Parlament, hi ha noves eleccions, i és que encara que ara s'aprovi amb caràcter d'urgència, que és el que s'ha demanat, que aquesta nova llei tingui caràcter d'urgència, com que no està pressupostada pel 2016, no tindria efectes fins al 2017. Si s'hagués pogut aprovar abans del desembre, no hauria tingut efectes en el 2015, però hauria pogut tenir efectes ja pel 2016. I, per tant, vol dir que l'endarreriment electoral o l'endarreriment de la Constitució del Parlament ha significat o significarà un endarreriment en el cas, fins i tot, de que aquesta nova llei sigui aprovada. Que sigui aprovada amb aquestes condicions que els grups parlamentaris han condicionat. Res més. Gràcies. Gràcies, Jaume. Doncs ràpidament, perquè el temps se'ns tirarà a sobre, sou molta gent i després el temps de les preguntes us demanaré que sigueu molt, molt breus o molt concisos, perquè si no, no podrem parlar una mica de tot. Ara, Daniel Reventós ens parlarà de la renda bàsica de ciutadania, que no és ben bé el mateix. Hola, bona nit. A veure, justament perquè per això que deia ara el Cisco, que no hi ha molt temps, doncs faré una cosa molt esquemàtica precisament perquè després vostès puguin preguntar o opinar. De les dades que ha donat el... Més encara? Doncs de les dades... Així, de les dades que ha donat el Jaume, jo encara afegiria algunes perquè les que ha donat ell al cap i a la fi són dades... actuals, no?, sobre la pobresa i els índexs d'atur també, però crec que és encara, si més no, potser més important les perspectives. No només pel que fa a possibilitats de pobresa, sinó sobretot per les polítiques econòmiques que estan amenaçant i han amenaçat a la població, però que estan amenaçant encara més. Recordin que actualment la Unió Europea acaba de dir que el govern espanyol ha de posar encara mesures més restrictives, perquè sembla ser que s'està fent tot encara malament des del punt de vista de l'austeritat. Però és que a més hi ha informes d'aquests que ja comencen a ser famosos, un informe que acaben, és del 2013, d'un parell de professors de la Universitat d'Oxford, on una cosa interessantíssima, però tètrica al mateix temps, és que la major part de professions i de llocs de treball, no necessàriament els més manuals, per dir-ho així, els menys qualificats, tenen una altíssima probabilitat, molts d'aquestes professions en els propers anys, de ser mecanitzades. Aquesta és una dada que corrobora aquest estudi d'Oxford el que altres consultores han fet. Per exemple, la consultora McKinsey, que ha fet un avanç del mateix que està preveient, però el que ha fet és, a més, bueno, un avanç d'un estudi que es publicarà d'aquí a poc, però bàsicament les mateixes conclusions.
Per altra banda, pel que fa a perspectives, no hi ha cap economista, no sé que estigui, sigui ni ortodoxa ni heterodoxa, a no ser que estigui boig, que digui que en els propers 20 anys estarem en una situació similar al que s'acostuma a dir de plena ocupació. Almenys en condicions de treball no semiesclaves. No n'hi ha ningú, ni els ortodoxes ni els heterodoxes. A no ser ja dic algú que potser faci coses que li estimulen excessivament el cervell. Aleshores, tres o quatre pinzellades sobre la proposta de la renda bàsica. Primer de tot, les confusions que hi ha. Hi ha dos estatuts d'autonomia aquí en el Regne d'Espanya, que són els d'Extremadura i el d'Andalusia, que amb la mateixa idea que la renda garantida de ciutadania que hi ha a l'Estatut de Catalunya, parlen de renda bàsica, així com altres comunitats autònomes li diuen una altra cosa. La diferència crucial quina és? La diferència crucial és la condicionalitat. Totes, absolutament totes, les rendes que coneixem dels estatuts d'autonomia, així com de molts altres llocs del món, en fi, ara ja dic, vaig molt pel broc gros perquè si no m'allargaria molt, totes són condicionades. Aquesta és la gran diferència perquè es puguin fer una idea ràpida de la diferència que existeix entre una renda bàsica universal, com la que la meva associació defensa, i una renda garantitzada, com la que el Jaume Botell estava explicant. Atenció a una cosa. No estem parlant, i això també és una cosa important, de que una renda garantitzada de ciutadania no sigui una cosa necessària respecte a l'actualitat. Per suposat que sí. Entre altres coses, la meva associació, la xarxa Renda Bàsica, va signar aquesta iniciativa legislativa popular i jo vaig tenir, no sé si l'honor o la desgràcia, de ser el primer compareixent en aquesta comissió parlamentària. Per tant, una cosa és parlar de respecte a la situació actual, doncs clar, una renda garantitzada de ciutadania és millor, no hi ha cap tipus de dubte. El que a mi m'agradaria explicar-los en pocs minuts és que justament amb les intencions de la renda, de la gent que anima la renda garantitzada de ciutadania o de totes aquelles persones que defensen els subsidis dirigits a la pobresa, fins i tot així, des d'aquest punt de vista, perquè des d'altres punts de vista no hi ha ni que parlar-ne, des d'aquest punt de vista és molt millor una renda bàsica incondicional que una renda condicionada. Què és una renda bàsica incondicional? Una renda bàsica incondicional significa això, que només pel fet de ser ciutadà o ciutadana d'un lloc determinat, evidentment estem parlant d'una àrea geogràfica determinada, encara que l'ideal seria el món, no hi ha cap tipus de dubte, però si estem parlant de Catalunya o estem parlant del Regne d'Espanya o estem parlant de la Unió Europea, tota persona que visqui allà de forma, perquè sigui ciutadà o resident acreditat, té dret a tenir una assignació com a mínim igual al llindar de la pobresa. Evidentment, aquest és un tema que provoca immediatament per les persones que no coneguin la proposta, doncs totes aquestes tipus de... es disparen alguns automàtics, com és normal, del tipus de... I els rics també han de rebre una renda bàsica universal. A mi m'ho pregunten, a vegades m'ho pregunten segons on vaig, si el Bill Gates també hauria de rebre una renda bàsica, si és aquí, és... Abans em preguntaven pel mort, és a dir, pel pare de la Patricia Botín, si havia de rebre... per la seva filla, no? La Patricia Botín també una renda bàsica, és una forma de caricaturitzar-ho, però efectivament aquesta és una de les crítiques primeres que surt. Si s'entén que una renda bàsica, almenys amb totes les propostes que jo entenc serioses que s'han presentat de finançament, d'una renda bàsica és a partir d'una reforma del sistema fiscal i una integració del sistema fiscal amb la política social, es veu clarament que els més rics perden. Els més rics perden, o sigui, encara que el ric rebi una renda bàsica per finançar la renda bàsica, la Patricia Botín perdria molt més del que guanyaria amb renda bàsica. Aquest és un punt important. Per exemple, l'índex de Gini, nosaltres, quan dic nosaltres, dic uns membres de l'associació de la xarxa Renda Bàsica, vam fer un estudi per Catalunya i vam fer un estudi per el conjunt del Regne d'Espanya. A partir de 2 milions d'una mostra de 2 milions d'IRPFs. I a partir d'algunes coses, que evidentment ara no els explicaré perquè això sol ja em portaria una hora, perquè està publicat i per tant poden accedir a internet de forma gratuïta, la idea és ben bàsica. És, mitjançant una reforma a l'IRPF i algunes coses evidentment que s'haurien de tocar també,
el 20% més ric, oficialment més ric, oficialment vol dir detectat per l'IRPF. Una altra cosa és que hi ha un frau fiscal impressionant, però aquesta és una de les coses que, si volen, vostès també podem parlar, perquè és impressionant el que vam detectar amb l'IRPF, tant al Regne d'Espanya com a Catalunya. Això, aquí sí que no hi ha cap diferència. Doncs el 20% aportava, diguem-ne, o hi havia una gran redistribució de la renda del 20% més ric a la resta de la població. Qui guanyava més? Aquell que no té absolutament res. Aquella persona que té zero guanya una renda bàsica igual al llindar de la pobresa, que són quantitats, per dir-ho d'alguna manera, molt similars a les que ha dit el Jaume Botey. Evidentment, no és acumulable, que aquest és un altre dels errors que hi ha. És a dir, la renda bàsica sí que és acumulable amb altres rendes, però no vol dir que et quedis igual i a sobre rebo la renda bàsica. És a dir, una persona que guanya 10.000 euros al mes, posem pel cas, rep la renda bàsica, però no rep la renda bàsica a part dels 10.000 euros al mes, sinó que dels 10.000 euros al mes ha de pagar molt més del que paga ara i també rep la renda bàsica. Per què, entre altres coses, això? Els costos d'administració. Els costos d'administració dels subsidis condicionats són impressionants. Qui va calcular el cost? El cost de l'ILP, de la renda, o sigui, de la Iniciativa Legislativa Popular, de la renda garantitzada, que també ha parlat el Jaume, va ser un membre de la meva associació, el Jordi Arcarons, que és el mateix que va fer, entre altres coses, el projecte de finançament de la renda bàsica. I una cosa és calcular el cost. No, home, si se sap una miqueta de política fiscal i tal, va, no és del tot difícil. El problema és que em deia el Jordi, per controlar això, la quantitat de despesa que s'hauria de fer per aquell que té dret, aquell que no té dret, i després el control administratiu sobre la vida privada de les persones és immens. És immens. Per suposat, una altra de les crítiques és que la gent no treballaria. Aquesta és una de les crítiques que es fa a la renda bàsica. Compte, perquè tot i que hi ha molt estudiat al respecte i fins i tot és al revés, però ara tampoc hi entraré amb molt de detall, una cosa sí que m'agradaria ràpidament que s'entengués. Que les crítiques que poden ser correctes, en aquest sentit, els subsidis condicionats, perquè si tu tens una altra font de renda, la perds. Perds el subsidi condicionat, oi? I, per tant, per exemple, vostès recordaran algun polític català, en fi, que fins i tot va dir allò del PER, no? Que tenen Andalusia, no? Que és un... En fi, aquestes coses. O el subsidi d'atur, que la gent que rep el subsidi d'atur, clar, no està interessada en trobar lloc de treball. Precisament amb una renda bàsica això desapareix en gran part. Això és una cosa interessant que han posat fins i tot en evidència algunes persones que no estan del tot d'acord amb la renda bàsica, però reconeixen que no és ni molt menys un impediment a treballar de forma remunerada com ho pot ser-ho un subsidi condicionat. És més, en algun sentit, i algun estudi que s'ha fet, que ara no els hi detallaré, és un estímul a rebre alguna altra font de renda, per exemple, buscant treball, per exemple. Això també és una de les coses que és interessant, per no entrar a la distinció clàssica, que suposo que aquí no val la pena entrar en detalls, perquè tothom està d'acord que existeixen tres tipus de treball. Treball amb remuneració monetària, treball domèstic i treball voluntari, de solidaritat, militant o diguin-li com vulguin. Fent el mateix, depèn del tipus de treball que facis, només s'incrementa el producte interior brut d'una manera, que és de forma salariada. Bé, fins i tot, i això vaig acabant, fins i tot, perquè ho tinguin en compte, això, perquè això és una de les coses que m'he assabentat darrerament i em vaig quedar realment impressionat. La millor renda condicionada per pobres que hi ha en el conjunt del Regne d'Espanya és la d'Euskadi, de la Comunitat Autònoma Basca. Això ja ho sabíem, per suposat, té 26 anys d'experiència, és comparativament amb qualsevol altra comunitat autònoma d'una generositat impressionant, per quantitat, per menys condicionaments, etc. I fins i tot així,
S'acaba de fer un estudi, que és el que dic, que em va impressionar, que la comunitat autònoma basca no ha lograt, sent la més generosa de tot el regne, torno a repetir, de tot l'estat espanyol, no ha lograt el propòsit d'acabar amb la pobresa. Això la més generosa. Per això, cada vegada, Euskadi, que tenen una experiència amb aquest cas molt gran, ja comencen a haver-hi moltes persones, fins i tot alguns partits amb molta representació parlamentària, com Bildu, que estan a favor de la renda bàsica, perquè ho han experimentat. I, finalment, les rendes que són condicionades intenten acabar amb la pobresa. Aquesta és una bona voluntat, està molt bé, eh? Jo m'hi afegeixo. Però la renda bàsica, per suposat que vol acabar amb la pobresa, i és més efectiva per les raons que els deia, però la renda bàsica va una miqueta més enllà, com per exemple el Sixte Garganté, amic del Jaume i amic meu també, que és el que va redactar, perquè és jurista, la Iniciativa Legislativa Popular de la Renda Garantida, sempre ho ha reconegut. La renda bàsica va amb altres aspectes, diguem-ne més enllà o diferents, per dir-ho així, per no ser pedant, que les rendes condicionades. Per què? Per una raó molt simple, perquè la renda bàsica, si s'hi fixen una miqueta, bueno, sobretot a partir de determinada fonamentació, diguem-ne, filosòfica política, que seria la clàssica de que ningú és lliure si no té l'existència material garantida, però la pobresa no només és un problema de falta de recursos, la pobresa també és un problema de llibertat. Doncs justament la idea fonamental és que la renda bàsica, encara que no és una mesura només per acabar contra la renda bàsica, és la millor mesura per acabar contra, la pobresa, és la millor mesura per acabar contra la pobresa, encara que aquest no sigui el seu objectiu fonamental. Perquè té altres objectius, com molts autors han posat en evidència, incrementar el poder de negociació dels treballadors. Hi ha qui fins i tot ha arribat a dir, amb molt bon criteri, que una renda bàsica vindria a ser com una caixa de resistència en casos de vaga de llarga durada. Una vaga legal no pot tenir molts dies de duració, o costa molt mantenir-la, com molts sindicalistes saben. En canvi, amb una renda bàsica, com a mínim tens algo que es pot assemblar amb una caixa de resistència. Doncs bé, jo crec que amb aquestes 4 o 5 pinzellades és suficient com per poder discutir una miqueta amb vostès allò que considerin d'interès, vaja. Val. Abans de donar-vos la paraula, li volia demanar, com que ha quedat aquest tema pendent, potser m'ha semblat a mi, de les condicions. El Daniel Reventós diu que la renda bàsica no és incondicional, tothom té dret, al Bill Gates o a la persona que no té diners. Quines són les condicions que s'han de complir, o s'haurien de complir, per tenir dret a la renda garantida de ciutadania que plantegeu vosaltres? Pràcticament, en Daniel, pràcticament, de manera implícita, ja ho heu contestat, no tenir ingressos, fins a un determinat nivell, que vol dir no treballar, o treballar fins a un determinat nivell. Aquesta és la, per tant, la renda garantida ciutadana és un complement a aquells ingressos que té una persona que, si té un ingrés de 200 euros, per raons que sigui, amb diner normalitzat, la renda garantida ciutadana li completaria 426 euros fins a 600 entre els dos ingressos. Aquest és el condicionant fonamental. Sí, sí, qualsevol persona. De manera, sí, sí, és universal, individual, garantida, de manera que es garantiria que tothom tingui uns ingressos mínims fins a 664, posats, 664 va ser quan es va redactar la proposta de llei l'any 2012, acceptant totes les modificacions posteriors que s'hagin de fer de correccions de l'índex de devaluació de la moneda, etc. Bueno, ja és una miqueta antipàtic el que us demanaré, però us ho demanaré, que és que en comptes de fer pregunta i resposta amb els ponents, que anem recollint un grapat de preguntes i després les anem substanciant. Perquè si no passa aquella cosa que quan hi ha molta gent, que sol passar, sobretot si voleu fer moltes preguntes, si no, no cal aquesta prevenció, eh? Però si voleu fer moltes preguntes és millor que les anem acumulant, i després, quan tinguem 4 o 5, les contesteu, no?
per evitar això del diàleg i tal, no? I després que en la mesura possible podeu opinar i reflexionar, jo crec que és la idea d'aquest fòrum, no? De que la gent també digui la seva, no? Però que no sigueu massa extensos, si pot ser, en la mesura possible, eh? Doncs si ara us animeu a fer preguntes. Jo em prenc nota i després els hi passo amb ells, eh? Bueno, apunten. Hola. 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 Ahora, ahora hacen esfuerzo, sí. Sí, hi havia una altra persona aquí al mig. No, hi ha un micro, hi ha un micro. Ah. Sí. Parla, parla fort, si vols. O si vols aixecar, potser... Quan és la diferència entre la meta bàsica? I estan de molt bé.
Gràcies. I més? Jo estic pensant que si hi ha algun país, algun lloc que s'hagi donat que estigui o molt perfecte o que s'assembli molt a aquesta cosa que jo assisteix a un lloc que hi hagi per poder servir allà, per poder fer gent per les ja m'entenc. Tant sigui la garantida, com la bàsica, com qualsevol cosa d'aquestes. Una cosa ben pensada, perquè no hi hagués ningú. Un petit dubte, però suposo que ho he entès correcte. Aquesta renda bàsica garantida o aquesta renda bàsica és individual, o sigui per persona. Això vol dir que la unitat familiar cobraria aquesta renda, per exemple, la persona que no tingués cap, cada membre que no té cap ingrés, o sigui, el matrimoni i fills que hi hagi. Si us sembla, fem un torn de resposta. I després entenc que la renda bàsica, perquè fa uns quants anys ja el vaig sentir, la renda bàsica, l'estalvi d'aquest control, o sigui, l'estalvi del que és el cost del funcionariat, recollint papers, atenent a la gent i tot això, seria en part el que financiaria aquesta renda bàsica. Si us sembla, fem un primer torn de respostes i després fem un altre torn de preguntes. No sé si us heu apuntat tot, hi ha moltes coses. Aneu contestant una miqueta i jo us he apuntat també. Sí, no, si us deixeu alguna cosa... A veure, en principi voldria deixar ben clar que entre el Dani Reventós o la renda universal i la renda garantida, vull deixar ben clar que no hi ha contradicció. Eh? O sigui, no estem expressant una polèmica de diferents opcions. En tot cas, són passos graduals i en tot cas el realisme, que seria el que jo defensaria, la possibilitat realista de fer més efectiva això ara davant de l'utopia que penso que seria l'utopia que planteja el Dani. Això una primera cosa. Una segona cosa, començant pel que aquesta última intervenció, a veure, en la pròpia llei està previst que els 664 euros siguin per aquella persona aturada i en la mida està prevista en la pròpia llei que les unitats familiars vagin augmentant d'un número més de persones, no es multiplica per 2, per 3, per 4, per 5, sinó es multiplica per un 70% menys, de manera que el segon membre, en lloc de cobrar 664, cobraria la unitat familiar 1.050, si hi ha 3 membres cobraria 1.200, si hi ha 4 membres cobraria... M'explico? O sigui, no es va multiplicant per número de membres en situació d'atur, sinó per número de membres, però entenent que el context familiar en el que viuen té unes despeses comuns que han de ser compartides entre tots. Això és una segona cosa. La segona pregunta que em sembla que m'afecta més és d'on trauria la Generalitat aquests 3.500 milions d'euros. D'entrada, haig de dir, el realisme... A veure, no és que jo en aquest moment sigui específicament ni anticonvergent, ni antipodemos, ni antisocialistes, ni antiningú, però el límit que han posat els grups parlamentaris a Catalunya per fer efectiva aquesta renda són límits molt escassos, eh? Molt escassos. O sigui, realment i no tinc la sensació que ni uns ni uns altres vulguin ser agressius en el moment de no donar aquella renda que se sap que és necessària, sinó que, en tot cas, els recursos, en aquest cas, són limitats. D'on es trauria? No se sap, però sí se sap. A veure, hi ha en el propi llibret que es va editar o que ha fet esment el Daniel, en el propi llibret es diu d'on sortiria això. En primer lloc, hi ha moltes despeses innecessàries amb la possibilitat de, sense necessitat de fer retalls de serveis socials que afectin a la persona, poden ser retallables en el sentit de comprar
compactar serveis, compactar administracions, compactar persones, etc. Això una cosa. I una segona cosa que es diu és un major control del frau fiscal. A Catalunya, el frau fiscal a Catalunya en el conjunt de l'Estat és de 92.000 milions d'euros. A Catalunya el frau fiscal és de 16.000 milions d'euros. Calculat, suposo que deveu tenir xifres. Aquest frau fiscal és perfectament controlable, no? I, per tant, només que hi hagués una mica més de voluntat de controlar el frau fiscal, aquesta seria un dels necessaris fonts d'ingressos. Aquesta és la realitat. Però hi ha un principi filosòfic, que és el que traspassa tant una com una altra proposta, i és la dignitat d'una societat es medeix per la dignitat amb la que són tractats els més últims, no per la dignitat que tenen els que estan a dalt de tot. I, per tant, si aquest és un principi de caràcter ètic, ha de ser també un principi de caràcter polític, i vol dir que ha de tenir també una traducció de caràcter econòmic i pressupostari. La dignitat dels més últims és el que reflexa la dignitat d'una societat. A veure, les coses que més o menys... Primer, sí que he de dir, sento discrepar del Jaume, però sí que hi ha una diferència doctrinal, de concepció, entre la condicionalitat i la incondicionalitat. És una diferència, veig que no m'he expressat molt bé abans, però és una diferència que precisament fa alguna cosa així com 30 anys que, en fi, amb distintes moviments socials, publicacions acadèmiques i tal, justament la condicionalitat i la incondicionalitat és justament el que parteix aigües. Per concepció i pel que es diu amb altres coses, pels incentius que es dona, en fi, etcètera. No? Aleshores, una cosa són les motivacions. Jo no dubto que el Jaume tingui les mateixes motivacions que pot tenir molta altra gent. Segurament també jo, que és, doncs, en fi, que hi hagi menys desigualtats i aquestes coses. Això no es discuteix. El que sí que discuteixo és que les rendes condicionades són doctrinalment, o sigui, per concepció em refereixo, no, són molt diferents. Per exemple, tots els partidaris de la renda bàsica a Amèrica Llatina, precisament una de les coses que tenen així en el cap, el sistema impositiu d'allà és molt diferent, per suposat, i tenen altres problemes, però una de les coses que queda clara és les incondicionalitats no porten a la condicionalitat. Aquesta és una cosa que em sembla interessant, però, de totes maneres, clar, hi hauria molt més que parlar. Però per intentar buscar o anar més al gra, o ser breu. El que diu la primera persona que ha parlat és una cosa que, per suposat, és normal que la gent ho pensi o alguna gent ho pensi. No? És a dir, sembla que és més realista la renda garantitzada perquè és una cosa que ja hem practicat. Per tant, la renda bàsica és una cosa que algú li diu utopia. Jo els asseguro que si fos per utopia no faria els anys que fa que li estic dedicant a la cosa. O sigui, utopia, doncs, aquell que li agradi, que li agradi. Jo crec que és una qüestió molt realista. Ara, evidentment, és una idea que sona nova encara avui per moltes orelles i les idees noves tenen problemes. Hi ha el gran autor de Arthur Clarke, aquell que va fer Odissea de l'Espacio, 2001 Odissea de l'Espacio, ho va dir-ho de forma magistral i no ho puc dir-ho millor. I és tota nova idea, tota gran idea nova, doncs passa per tres fases. La primera és quina borrada, quina cosa més utòpica. La segona, no està mal, però hi ha coses més interessants. I la tercera, ja fa anys que ho deia jo, no? Doncs a la renda bàsica li està passant alguna cosa gens. Aleshores, jo no tinc cap... O sigui, si vostès em diuen votar la situació actual o la renda garantitzada de ciutadania, ja ho he dit abans, i el Jaume ho sap perfectament, jo voto la renda garantitzada de ciutadania. Ara, el que estic dient és que per allò que pretén justament la renda garantitzada de ciutadania és molt millor la renda bàsica. I a més, la renda bàsica a sobre és molt millor per altres coses. Experiències. Experiències, preguntava vostè. S'han fet experiències parcials i una total.
Primer explico les parcials i les que ja estan. S'han fet experiències parcials de renda bàsica, no de renda garantida d'experiències, tot el món en té. Renda garantida és el que tenim a tot arreu. Pot ser més generosa o menys, però la renda garantida és la renda per pobres, que és el que té totes les comunitats autònomes. El que té França, el que té Alemanya, el que té molts països. El que passa és que el que podem dir és que no és generosa. No, no, ja, ja. Sí, sí, perquè no arriba, justament. Perquè, ja ho sé, ja ho sé. En canvi, amb una renda bàsica, només per ser persona ja ho tindria. Ja se'n dona compte una mica la diferència. Doncs per aquí va la cosa. Experiència. Hi ha hagut experiències a llocs molt pobres, com la Índia, alguns llocs de la Índia, alguns llocs de Namíbia, i els resultats han estat fantàstics. Fantàstics. I volen que hi hagin experiències a Utrecht, ara a Holanda, molts municipis d'Holanda, a Finlàndia, i un lloc, a Suïssa, està a punt de fer-se un referèndum. Ja saben que a Suïssa fan més referèndums que a Catalunya, per exemple, i, entre altres coses, sobre una renda bàsica universal per tota la població. Per suposat, la banca ja està dient lo bèstia que això significaria. El que això significaria, la pitjor, o sigui, que Suïssa s'enfonsa, però ja ho sabem, això. També la banca va ser la que Escòcia va dir, per cert, ho dic com a comentari nota peu de pàgina, que Escòcia s'enfonsaria si votava la independència. Va ser la banca, també és una cosa també a tenir simplement en perspectiva. Però hi ha un lloc en el món, on fa aproximadament 30 i pico d'anys que existeix una renda bàsica universal per tota la població, però ara diré que no és exactament la renda bàsica que nosaltres, que jo he dit, no? Que és Alaska. Alaska, per una sèrie de circumstàncies que ara no els explicaré perquè són llargues, però en fi, que té a veure amb dret constitucional i en fi, una sèrie de coses increïbles, es va posar en marxa una renda bàsica, però que no és mitjançant una reforma fiscal, sinó tenen un fons, o sigui, una fundació impressionant on tenen beneficis segons el mercat, segons com va el petroli, segons com van determinades accions, una cosa d'aquest tipus, i és semipública, per suposat, i al final de l'any es reparteix entre tota la població. Hi ha anys que s'emporten fins a 3.000 dòlars, tota la població, Sí, sí, 3.000 dòlars a l'any, perdó. 3.000 dòlars a l'any per persona. 3.000 dòlars a l'any per persona i sense que a canvi els hi treguin res. Al principi, la dreta estava en contra. Esquerra, Alaska, no sé si es pot parlar amb el sentit europeu, però, diguem-ne, moltes persones estaven a favor. Actualment, és una cosa interessantíssima, no actualment, des de fa anys, ni la Sarah Palin està en contra. Perquè, com em va dir un professor d'allà, professor a la Universitat d'Alaska, ells tenen, perdonin la broma, però així m'ho va dir, ells tenen dret a armes, perquè són un estat d'Estats Units. I si algú se li acudís dir alguna cosa d'aquest tipus, que es treu la renda bàsica a Alaska, hauria d'atravessar el mar de Bering nedant. Els únics que estan en contra són les petrioleres. No és curiós? Les únics que estan en contra d'aquesta renda bàsica són les petroleres. I Alaska no és un país que tingui una llarga tradició de socialisme, ni d'anarquisme, ni de comunisme. Aquestes són les experiències. Hi ha una cosa només, una cosa que ha esmentat algú de vostès i també ha esmentat el Jaume, que valdria la pena fer un petit comentari. Amb el frau fiscal, només, a part de les dades que ha donat el Jaume, només que el Regne d'Espanya tingués un frau fiscal igual a la mitjana de la Unió Europea. No estic dient que no hi hagués frau fiscal. Frau fiscal aquí lligaríem els gossos amb llangonisses. No. Només que fos de la mitjana de la Unió Europea, que no és demanar tampoc molt, Doncs, si fos així, la quantitat que acabaria recaptant a l'estat espanyol, totes aquestes coses que es parla del dèficit públic i tal, seria broma. És que estem parlant d'unes coses. I finançar una renda bàsica universal, que algú diu que és utòpica, seria res, una xorrada. Però una xorrada, vull dir, que seria així de fàcil. I una cosa també a tenir present. Amb això no és molt significatiu, segons com, però una cosa a tenir present. La renda bàsica ha entrat dues. En el Parlament català ja va entrar fa uns quants anys. Portat per l'esquerra, per cert.
I en el Parlament espanyol ha entrat dues vegades en debat parlamentari. Dues. Portat per l'esquerra, per suposat. És molt interessant que llegeixin aquells que els interessi el tema el que va passar en el amb això és públic, com es diu, el diari de les Corts, el butlletí de les Corts, no? El debat parlamentari. És impressionant. Com la dreta allà es va unificar d'una forma impressionant. La basca, la catalana, l'espanyola, tot es va unificar contra la renda bàsica. Van interpretar molt millor, i aquesta és una de les coses que sempre em fa ràbia, van interpretar molt millor el potencial de la renda bàsica per la majoria de la població. Van interpretar molt millor que l'esquerra i per això van estar en contra, per suposat. L'esquerra, en canvi, uns a favor, uns en contra, en fi, aquestes coses. No, que a mi m'agradaria molt tenir temps llarg i m'agradaria comentar, no és que vulgui aprofitar l'última paraula, però m'agradaria molt comentar algunes de les coses que ha dit el Daniel. A veure, alguns dels exemples, o sigui, tres o quatre coses, tres o quatre pinzellades, alguns dels exemples que has posat tinc la sensació que són molt difícilment comparables amb la realitat espanyola. Aquí són 42 milions de persones i Alaska no són tants i la renda per càpita d'Alaska no és la de 22.000 euros que tenim a Espanya. Has posat Finlàndia. Finlàndia té una renda per càpita de gairebé 50.000 euros i aquí és de 22.000. I a Finlàndia són 8 milions de persones i és difícilment comparable amb els 42 milions que som aquí en quant a renda per càpita d'aquí, no? Què? Sí, anava a dir això, però són experiències molt locals amb independències econòmiques amb caràcter de localitat, no des d'un punt de vista global de país. Són experiències a sectors molt concrets i en poblacions molt concretes. O sigui, dic això perquè no per desautoritzar el que has dit, sinó una mica amb voluntat de situar la... Això és una primera cosa. Una segona cosa és que jo que m'apunto a la renda universal, a la renda bàsica universal, m'apunto a la transformació de la política fiscal d'Espanya. Però clar, és que tota la política fiscal que s'ha seguit últimament, o sigui, el que proposa la renda bàsica universal, és una transformació tan profunda del sistema fiscal, tan profunda del sistema, diguem-ne, de que les rendes altes acabin retornant el que seria necessari per poder finançar la renda bàsica, la renda bàsica, que en aquest moment jo ho trobo com molt difícil, no? Aquesta és la molt difícil. Per tant, jo que m'apunto amb això, no vull deixar passar el temps perquè els que estan en aquest moment en situació precària puguin deixar de tenir la situació, diguem-ne, d'ajut en aquest moment, no? Aquesta és... Si us sembla, fem un segon torn de preguntes. Ja se'ns va esgotant el temps. Si podeu ser, lamentablement, relativament breus, us ho agrairem. La renda bàsica, a part del sosteniment bàsic de la pobresa i a part d'aquesta defensa del treballador davant de reivindicacions laborals, em sembla que és... o que té un punt brutal de futur, com de creixement econòmic, de potenciació de l'economia, però d'una altra economia, d'un altre tipus d'economia. O sigui que no només és una qüestió de rebre de diners passiva, sinó que em sembla un focus de potència i de creació econòmica molt forta. Però hi ha una cosa en el relat aquest, en la qüestió que a mi em sembla, no sé si l'he acabat d'entendre bé, però em pregunto perquè la qüestió aquesta que he escoltat a vegades de vincular-lo a la qüestió d'IRPF, de personalitzar-ho d'alguna manera i fer aquestes mesures d'agafar els diners dels sous, en base als sous i tot això, crec que em sembla que potser no seria molt efectiu a nivell de relat perquè que seria millor una qüestió d'agafar-ho dels impostos generals, així de... i fer-ho això d'essència fiscal i aquestes coses, més que personalitzar-ho d'alguna manera, perquè fins i tot a la gent treballadora, la gent que no té diners i tot això, costa molt a l'oïda a molta gent la qüestió de la renda bàsica i hi ha reaccions més o menys legítimes, una mica bastant conservadores, i em sembla que anar d'aquesta manera potser no seria el relat que més ajudaria
a potenciar, a fer veure el potencial precisament de la renda bàsica. Hola, jo molt, molt curt. Només en aquest context que heu definit, que em sembla que crida a la dignitat de la persona, quina opinió teniu de lleis com la de la pobresa energètica, que està tan debatuda i que em sembla, significa una mica, per mi, una mica de postureu, no? En aquest sentit. Postureu, de fer una mica de pantomima. Sí, sí, gràcies. Bé, per mi ha estat una descoberta els dos planejaments que s'han fet i, en tot cas, doncs, crec que es poden complementar d'alguna manera, encara que una és més realista que l'altra. Però el que m'ha impressionat més és les dades que s'han donat de la situació de la gent en el nostre país. Per mi això és el més important. I davant d'això, una constatació, no és cap pregunta, però sí, volia compartir amb vosaltres aquesta constatació. Per mi aquesta xerrada avui és molt significativa, perquè en tots aquests dies estem tan intoxicats de debats electorals, i el Jaume ja ha explicat la diferent postura de diferents partits, que no arriba al mínim que es demana, que sigui important i pugui solucionar el problema, a mi sembla que això posa en evidència que la classe política està molt lluny d'aquesta realitat. I només constatar que si la situació no ve de baix a dalt, seguirem així molt temps. Respecte a la renda bàsica, una pregunta dels que treballeu amb això, de si creieu que pot ser una de les claus per sortir de la crisi. I segona pregunta és si també pot permetre humanitzar una mica les relacions econòmiques i a l'altura de la crisi ecològica, si també pot donar resposta a això, en tant si és compatible amb el decreixement o si es pot orientar cap aquí també. A mi el tema de la renda, la renda bàsica m'ha semblat molt interessant. El que passa és que, evidentment, el que planteja és un canvi de paradigma i tot el que és canvi de paradigma doncs, porta a la sensació de que no sigui realista. El que vull dir és que, com s'ha tocat d'una manera molt somera, m'agradaria, sisplau, que duguéssiu algun tipus de bibliografia per poder aprofundir i veure tot el circuit, per veure com lligar-ho amb, bueno, amb teoria econòmica o altres coses interessants. Gràcies. Sí? A diferència del que opina de la renda bàsica universal, o sigui, jo ja li he fet al senyor aquest altres moments retrets perquè és el mateix de sempre. O sigui, el problema de la renda bàsica universal és que és reaccionària. O sigui, que en altres èpoques, això no quan vostè ho digués en un lloc que no fos de liberals o de gent conservadora, li haurien llançat sobre vostè, no sé si objectes o almenys paraules una mica dures, de dir que en una situació on la pobresa és tan evident i que a més és conseqüència del sistema que vivim, no és només per la crisi, sinó que és consubstancial al sistema capitalista que hi ha. Llavors, defensar una cosa com és quan hi ha els problemes que hi ha amb els impostos i amb els ingressos i que ja diu vostè mateix que estan anunciant austeritats, és a dir, properes retallades, amb un sistema fiscal que ja és fraudulent, o sigui, a part del frau que hi ha
dels que no paguen, ja és fraudulent perquè ataca bàsicament a les classes treballadores. O sigui, per començar això, llavors, si ja es construeix la renda bàsica sobre aquest sistema fraudulent. I a més, es diu que els rics rebran la renda i que després hi haurà, no se sap com, una estructura de l'Estat, que no se sap quants caldrà tenir-ho, per controlar que aquests rics tornin. O sigui, perquè això tornin els que els donen. O sigui, ja no és absurd ja el donar-los, sinó que després com organitzar el control perquè aquests tornin i no es converteixi a més en reaccionària. Si es vol ajudar a la gent que no té, dona-los directament i no donis també als altres, que ja en tenen més. I quan dic als altres, em refereixo també a vostè o a gent que ja tenim prou. O sigui, vostè rep diners de l'Estat perquè és professor, doncs vostè és estúpid que li donin renda bàsica ni res. Però bé, deixarem les coses personals. I llavors, el que sí que ha dit avui, una cosa que és interessant, que és el tema d'Alaska. Almenys aquests van, la diferència és que aquí no en tenim de petroli. El turisme és l'únic font de turisme, de diners, que seria el més semblant a petroli. Però jo tampoc li veig que vol molt anar contra els beneficis de les grans cadenes hoteleres, no crec que vagi per aquí. Seria una bona forma, perquè més que res crec que ja no compti amb els 42, amb els 7 milions i mig d'aquí, si s'ataquessin rendes com és les rendes que s'obtenen dels lloguers milionàries i dels locals comercials dels Passeigs de Gràcia, per exemple, i de la ciutat. Si tot això, el 80%, fos per aquests 3.000 milions, sobraria, eh? O sigui, només agafant tot el que paguen de lloguers al Passeig de Gràcia, ja en tindrien prou. I dir, un impost puntual contra la pobresa. Amb això pot ser que aquests de l'Apple es posessin nerviós perquè pagant 1 milió d'euros pel seu localet. Miri si vindríem amb 3.000 més, ja tindríem prou. És només un exemple. No aniria contra el treball ni contra els consumidors. Una pregunta més, si o... sí? I la darrera ja, sisplau. És evident que el problema de l'atur ve donat per la màquina i les noves tecnologies. Llavors, les empreses utilitzen aquests mitjans, es desprenen de molts treballadors, però els que es beneficien són els accionistes, la directiva i els alts càrrecs. Aquests tenen uns bons sous, que per això crec que cada vegada hi ha més rics, cada vegada més pobres. O sigui, per comptes d'anivellar la riquesa, es desplaça cap a un sector privilegiat per culpa de les noves tecnologies. No la culpa, sinó el mitjà aquest, no? Això s'hauria, jo crec que s'hauria d'afrontar molt seriosament perquè crec que és molt la base de l'atur. Vostè mateix ha dit que és il·lusori pensar que d'aquí uns anys l'atur sigui zero. És que és impossible que caigui a zero. A no ser que hi hagués molta exportació, molta, però això ja és impensable, no? I una altra cosa, la renta bàsica aquesta, és una mica el que proposa la CUP amb això que diuen del pla de xoc, pregunto jo. Si hi ha una pregunta molt breu i si no ja faríem l'últim tant de respostes. Veig que les propostes de renda totes són un intent de redistribuir la riquesa via impositiva. El que em pregunto és si hi ha algun estudi que avali aquesta redistribució de la riquesa en el sentit que acabarà generant més ingressos fiscals al consum i la inversió feta per una quantitat molt més gran de persones que han rebut la renda provinent de la redistribució de la riquesa que sí. Efectuada. No sé si existeixen, però m'agradaria que la resposta fos sí. Sí. Caram, aquestes dues últimes preguntes les tenia apuntades aquí per intervenir jo, de debò. O sigui, la primera era, després n'hi haurà una altra, la primera era,
en relació a les 20 famoses mesures de xoc, del pla de xoc, de la CUP, del pacte, de la Junts pel Sí, etc. Doncs una d'elles era la renda bàsica, perdó, la renda garantida ciutadana. Però jo, amb molta amistat amb els amics de la CUP i amb tots els amics de Junts pel Sí, la xifra que posaven era inferior fins i tot a la xifra que havien posat els propis partits del Parlament. Entesos? Entesos? Sabeu què és el que vol dir això? Doncs la xifra, repeteixo, la xifra de 198 euros. La xifra que posava les mesures de xoc en el Parlament, negociades amb la CUP i el Junts pel Sí, proposaven una mesura de xoc de renda garantida ciutadana inferior a la que proposaven tots els altres partits polítics amb els que s'havia negociat anteriorment. No sé si és realisme, si és error, si és el que sigui, però és evident que això no significarà una mesura de xoc. Les mesures de xoc haurien hagut d'anar en la línia o bé de la renda garantida, tal com havíem dit, o bé amb l'horitzó de la renda unificada, de la renda bàsica, no? Aquesta primera cosa. Una segona cosa, la que tu has dit o vostè ha dit. És evident que redistribuir, que això és una mesura de redistribució econòmica i, per tant, de justícia. I, per tant, és evident que en la mesura en què les capes que en aquest moment no tenen capacitat adquisitiva tindran capacitat de compra i, per tant, tindran capacitat de reactivar econòmicament. Amb això no està calculat allò que la pregunta que vostè feia abans, no? Una de les formes de finançar la renda bàsica o la renda ciutadana de garantia, garantida ciutadana, en definitiva, és el retorn que la societat rebrà després de que el propi Estat, és en definitiva, és una mesura keynesiana, en la mesura en què l'Estat inverteixi en benestar social per part de la gent, donant-li una quantitat que haurien de poder tenir per dret laboral, no? Això reactiva econòmicament la societat i, per tant, indirectament hi ha un retorn que no és comptable en el moment de fer els pressupostos, però que sí, i per tant, en el moment de fer els pressupostos s'ha de comptar d'on sortiran les virolles per poder fer front a la renda, sigui garantida o sigui ciutadana, però sí que hi ha un retorn a la societat. I un tercer element, el tema de la pobresa energètica. La pobresa energètica, hi ha hagut un altre ILP en relació a la pobresa energètica, que cal tot el suport, que mereix tot el suport. Amb aquestes mesures voldria fer una consideració de caràcter filosòfic, em penso que hi estaràs d'acord. Ens hem acostumat en la nostra societat a parlar de pobresa energètica, de pobresa infantil, de pobresa del camp, de pobresa de l'estudiant, de pobresa... No hi ha moltes pobreses, hi ha una única pobresa. Hi ha una única pobresa que té una cara en un lloc, que té una cara en un altre lloc, que té una cara en un altre lloc, que té una cara en un altre lloc. Que és obvi que s'ha de donar solució a la situació d'aquelles famílies que no puguin tenir el gas, la llum i el telèfon garantit, o que s'ha de donar als que no tinguin el transport en el món rural, o que la pobresa infantil. Però massa sovint ens hem acostumat a parcialitzar la pobresa donant ajuts individuals de menjadors infantils, de pobresa energètica, de pobresa social, del món rural. Hi ha una única pobresa. I, per tant, tant la renda garantida o la renda bàsica com la renda garantida intenta tenir un concepte global de pobresa. Tot i que cal tenir present la ILP de la pobresa energètica, que, dicho sea de paso, tots sabem que aquella llei tan precària, tan poca cosa del Parlament, que no era llei per resoldre el tema de la pobresa energètica, sinó que era senzillament l'administració avançava uns diners però la gent quedava hipotecada per haver-los de pagar posteriorment, fins i tot això va ser recorregut pel Constitucional. No sé si en dos minuts podràs. Bueno, és el que ens queda de temps. Vale, doncs molt ràpidament, però primer només una coseta que m'ha agradat molt, que ha dit, encara és més moderada, és una broma, però encara és més moderada la proposta que la que hi havia abans, aquest pla de xoc, i m'ha recordat el que deia, encara que ho resumiré molt, un gran amic meu que deia, no hi ha més radical que el moderat, perquè sempre es pot moderar més.
I si no es modera suficient, sempre hi haurà algú que li digui sigues més realista, sigues més moderat. Bueno, i, doncs amb el minut i mig que em queda, només una cosa és... la renda bàsica, no sé per qui ho deia, però és igual, la renda bàsica seria una mesura de política econòmica, però la renda bàsica no pot fer front a tots els problemes. Vull dir, ho dic perquè, per exemple, la idea del decreixement és una altra idea. Que hi ha companys, un d'ells que ha finançat o ha contribuït a l'estudi de finançament d'aquest que us parlava abans de la renda bàsica, que és un ferm partidari des de fa molts anys del decreixement. Però, bueno, però això és una altra cosa. Ho dic perquè conceptualment a vegades mesclar molt les coses pot ser problemàtic. És a dir, la renda bàsica seria una mesura de política econòmica. Perquè, per exemple, la renda bàsica no pot acabar, posem pel cas, per si sola amb el frau fiscal. La renda bàsica per si sola no pot acabar amb el poder de les grans transnacionals per condicionar l'existència material de milions de persones. No? Vull dir, són coses que la renda bàsica en si, en determinats aspectes de la vida política i social, doncs poca cosa pot fer. El que passa és que la renda bàsica faria molt, pel que estem en la situació actual. I després, també una altra petita coseta. El que vostè deia sobre si s'han fet estudis, a veure, són estudis que vulguis o no, són molt parcials perquè una cosa és un estudi de finançament, que és un estudi estàtic, i l'altra és estudis dinàmics, que clar, que llavors s'han d'introduir tota una sèrie de... Si actualment s'han d'introduir tota una sèrie de coses. El que sí que, per exemple, comencen a haver-hi estudis molt importants, ara es presentarà el 5 de febrer una tesi doctoral sobre sanitat pública i renda bàsica. Per què? Perquè és la idea segons la qual es pot quantificar que amb una renda bàsica hi ha una sèrie de costos que no entren en cap projecte de finançament que evidentment desapareixen. Com per exemple, desapareixen o es redueixen molt. Per allà, qüestions de salut pública, qüestions de malalties, problemes de delinqüència, de determinada delinqüència, tot això i tot això no està quantificat. A part del que deia el Jaume, per suposat, de que si tu dones més... possibilitat de consum a determinada gent o al conjunt de una part de la població, és obvi que aquesta gent, quan compra coses, paga impostos indirectes. Això no hi ha cap tipus de dubte. Amb aquella pregunta famosa que es diu sempre, d'on sortiran les virolles? Doncs miri, de cop i volta, el mes de setembre del 2009, sense haver-ho previst, vam entregar 82.000 milions d'euros per rescatar la banca i no estaven a cap pressupost. I cada dia, segons el pressupost del 2015, gastem cada dia 52 milions d'euros en despesa militar. Bueno, moltes gràcies per aquesta hora i mitja que hem compartit. M'han de dir una cosa que us he de dir, és que a la sortida hi ha una capsa per, si voleu ajudar a donar un cop de mà a aquesta iniciativa. La propera sessió serà el dia 8 de febrer i parlarem dels mòbils i coincideix amb el Mobile World Center, el Congrés dels Mòbils, i també us hi convidem a que assistiu. Moltes gràcies.